Avui tenim l'oportunitat d'entrevistar a Carme Ponsa com a alcaldessa de Malgrat de Mar, com a nova alcaldessa de Malgrat de Mar. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per haver-me convidat. Carme Ponsa, què ha estat el primer que ha fet vostè quan ha trepitjat el despatx d'alcaldia aquesta setmana? Bé, el primer que vaig fer, vaig sentir una responsabilitat tan gran, va ser... no es pot explicar. És una cosa que no es pot explicar, perquè entrar al despatx d'alcaldia, no és que hi entré sovint, però hi entrava, i és entrar i sortir com quan entres en un despatx, però quan entres i veus que aquí serà el teu nou lloc de treball i que has de treballar per tots els malgratencs i les malgratenques, realment tens un pes, una responsabilitat i a banda d'això, una il·lusió tan gran, bueno, no ho puc descriure. Imposa seure a la cadira? Sí que imposa molt. A vostè se l'ha acusada, durant aquests dies, ho hem sentit diverses vegades, no?, de tenir un únic objectiu, que és precisament aquest, seure en aquesta cadira. Bé, se m'ha acusat de moltes coses. Potser sí que aquest ha sigut un dels que s'ha repetit més. No, és que no és veritat, no és veritat. Jo el que sempre he sentit i és el que m'ha agradat és treballar per la gent, ajudar, actuar. Per tant, no sé per què aquest afany de cadira. Realment, la cadira aquesta és una cadira compartida. És una cadira compartida entre tots 4 grups. Per tant, no sé per què ha de ser sempre sobre la meva persona. Ells han confiat en mi, que han estat molt generosos i estic molt contenta, però afany de cadira no en tinc. El que vull és tirar endavant els projectes que concretem i crear un Malgrat molt millor i un Malgrat de futur. Ha dit que aquesta cadira és compartida entre 4, però d'alcaldessa només n'hi ha una. Sí, bueno, no podem estar cada dia sentant-nos un de diferent, perquè potser els veïns i veïnes de Malgrat tindrien un caos, però sí, vull dir, és compartida entre 4 perquè tots liderarem els projectes. Ningú s'ha de posar les medalles són de tots. Ens explicarà una miqueta, avui, com funcionarà també aquest nou govern. Entrevistarem els altres regidors dels altres grups i, per tant, també podrem anar desgranant aquest nou funcionament del nou govern. Tenim moltes preguntes per fer-li, moltes. Abans, però, com s'ha sentit aquests 15 dies? Com han estat per vostè aquests dies previs a la moció, fins i tot des que van decidir tirar-la endavant, aquesta moció de censura de l'alcalde, i els dies que van passar després fins que es va materialitzar en el ple del dia 1 de febrer. Com els ha viscut vostè personalment? Els he viscut molt intensos perquè, a part d'aquesta responsabilitat de fer aquest pas, de tirar endavant aquesta moció, també hi ha temes personals, com ja vaig comentar, també tinc el meu pare a l'hospital, vulguin que no, això també trasbalsa una mica, però els dies els he viscut amb molta intensitat, però és un projecte que és un projecte ferm, que s'havia de tirar endavant i que, per tant, havíem de treure les forces allà on fos. També els meus companys m'han protegit molt, que els hi haig de donar les gràcies públicament. Els meus companys i també els companys dels altres grups que vam tirar endavant aquesta moció. Els estic molt agraïda i també ells han parat molts de cops i això també m'ha encoratjat a tirar endavant. Quins cops? Els cops... Vinga, parli'ns del que han viscut aquests dies. Bé, sobretot de comentaris que feia la gent, també comentaris despectius i negatius, i s'han posat en un tema personal, quan realment és un tema, la política és un tema democràtic. Però també m'he trobat amb moltíssima gent que m'ha donat molt de suport i això, dius, ostres, que bé, no? T'encoratja a tirar endavant aquest projecte i a fer els partícips a tots. Aquests comentaris són el motiu pel qual vostè va decidir tancar el seu perfil de Facebook just quan van decidir tirar endavant aquesta moció de censura? Bé, els comentaris els he llegit igualment, perquè me'ls han passat els companys i... Sí, però no sé si potser en el seu perfil havia trobat algun... No havia trobat res. De fet, el vaig tancar abans temporalment. El tornaré a obrir. El tornarà a obrir? Sí, tant. Miri que això li va criticar a vostè a l'alcalde, que sempre estava al Facebook i a les xarxes socials. Una cosa és estar al Facebook i posar de tant en tant, i l'altra cosa és estar-hi molt sovint i viure en un món virtual. El meu món no és virtual, és el real i és el de tocar de peus a terra. La trobarem, però, a les xarxes socials, Sí, em trobareu. De fet, no me n'he anat només al Facebook, estic a Instagram i a Twitter. No s'acaba tot amb el Facebook.
Parlem d'aquesta moció de censura. Ens posem més seriosos. Què els va motivar a tirar endavant aquesta moció de censura quan, per exemple, acabaven d'aprovar el pressupost per a l'exercici de 2017? Bé, ja s'ha comentat en la nota de premsa, també en el ple extraordinari. De fet, ja portàvem temps pensant en el trencament del pacte. No ens sentíem a gust, perquè hi havia una manca de comunicació interna molt gran, a part de que semblava que anéssim tots per lliure. No érem un equip, realment, com sempre, s'ha intentat ser un equip i per part de Junts per Malgrat i anar tots a una. Això a nosaltres ens afectava molt, sobretot perquè hi ha projectes que s'han de fer entre regidories i aquests projectes, si era una regidoria de Junts per Malgrat i una regidoria del PSC, doncs no s'acabaven de tirar endavant. Semblava que cadascú anés a la seva. A part d'això, hi havia una manca de lideratge i de confiança i de transparència. Ens assabentàvem de coses que passaven o fets importants a través de les xarxes socials i si tu tens un soci, doncs li has d'explicar al soci el que passa, encara que sigui un soci petit. Què no sabien, per exemple? Què no us van explicar? Un exemple concret? Bé, hi havia moltíssimes coses, entre elles com va marxar el regidor. No ho sabien, això, vostès? No la sabíem. De fet, de bon dematí ens vàrem assabentar perquè un mitjà de comunicació ho va publicar. Ara mateix un fet recent que hi ha hagut és la rotonda, amb aquesta estructura, que no sé ben bé què serà, que això ho vam saber també per les xarxes socials. I això és un fet d'ara. Molts casos que ara mateix tampoc és qüestió d'anar-los a desgranar. No, era per tenir algun exemple d'alguna cosa que no els haguessin comunicat. Vostès van aprovar, tot i això, el pressupost de 2017. Per què? Bueno, vàrem estar lluitant-lo, aquest pressupost. De fet, no ens acabàvem de posar d'acord perquè nosaltres volíem que es posés algun projecte que consideràvem que era important per tot el poble i el nostre soci no el veia tan important. Ells prioritzaven primer els seus projectes que no pas els nostres. Quin projecte era aquest? Per exemple, nosaltres volíem posar la carpa o la pista polivalent. La pista polivalent per nosaltres era molt important, sobretot per les entitats. No és per nosaltres tenir una pista, és perquè les entitats ho necessitaven i els clubs esportius i bé, hi ha una necessitat. Llavors vàrem tinguer que estar lluitant-los, però varen ser molt generosos perquè la famosa taulada, que van dir que jo havia dit que podia esperar un any tranquil·lament. Això no és cert. La famosa taulada era una prioritat i nosaltres vam aparcar la carpa per tirar endavant la taulada, perquè la taulada s'havia d'aprovar en el pressupost, no es podia aprovar més endavant, quan hi hagués un romanent, perquè la taulada s'ha de començar al juny, quan acaben els nens de l'escola, i ha d'estar acabada al setembre. Per tant, nosaltres vam aparcar-ho i vam ser molt generosos amb el nostre soci, que això no vol dir que nosaltres no la volguéssim, la taulada. Clar que sí, la taulada s'havia de fer. El comentari aquest que va dir Oliver Sánchez Camacho que havia fet en relació a aquest tema, era veritat o no? Jo no el recordo que mai hagués comentat això i a part ja li dic que vam ser molt generosos aparcant el nostre projecte. De fet, si es mira, hi ha molts de projectes que estaven en el programa del PSC en aquest pressupost i no estaven en el nostre. Precisament, ja li dic, vam arribar a aquest acord perquè creiem que era una prioritat. I com deia, reitero, van aprovar aquest pressupost i just dies després anunciaven que feien una moció de censura. Sí, el vàrem aprovar perquè el funcionament de l'Ajuntament ha de continuar, tot i que vàrem dir que en parlaríem. Per què, si hi havia aquesta situació que vostè ha descrit i que a més comenta que feia temps que hi havia aquesta situació de falta de confiança o poca transparència amb el seu soci de govern, per què no van trencar el pacte i, per exemple, van decidir, ostres, doncs me'n vaig a l'oposició? Per què van fer aquesta moció de censura? De fet, això ens ho havíem plantejat, però pensàvem, ja canviarà, segurament arribarem a un acord, la cosa anirà canviant. També, vull dir, ens venien a veure de la seva formació a dins, a veure si podeu continuar, si trobeu una via d'anar tots junts, que sou un equip,
Per part de Junts per Malgrat, sempre havíem intentat que la comunicació fos molt més fluida de lo que era. Quan diu que els van venir a veure, no? Bueno, sovint ens trobàvem militants o simpatitzants del Partit Socialista i deien, ai, a veure si aneu tots junts, a veure si que es veu que aneu separats, i sempre els deia, escolta'm, per part nostra no hi ha cap problema, si nosaltres insistim en que hem de ser un equip, hem d'anar tots a una. Quan va començar a gestar-se aquesta moció de censura? Bé, ha estat tot força ràpid. Sí? No se n'havia parlat abans? No s'ho havien plantejat? Tot i que... En cap moment se n'havien... Tot i que ens han dit que ens havien vist no sé on parlant... Sí, no, és que això s'ha comentat i... Doncs, la veritat, nosaltres, els de Junts, no hem estat mai en cap reunió d'aquestes que diuen que hi va haver-hi i fins i tot en un altre municipi. És que nosaltres no hi hem estat mai. I en aquest any i mig de mandat que vostès han compartit amb el Partit dels Socialistes, no hi ha hagut cap altre grup polític municipal, cap altre partit que se'ls hagi apropat i els hagi ofert, per exemple, doncs, una altra alternativa al govern? Bé, sí que va haver-hi un altre grup que ens va proposar, però en aquell moment nosaltres ho vàrem sospesar i bé, vàrem pensar que teníem el nostre soci i que pensàvem encarrilar la situació, que ja començava a anar de fallida, però pensàvem que arribaríem a reconduir-la una altra vegada. Vàrem voler donar-li una altra mostra o una altra oportunitat, diguéssim. Fer una moció de censura és molt gros, no? És molt gros, és molt gros. A part que aquí a Malgrat és un moment històric, no ho podem dir, perquè més enllà de fer una moció de censura per destituir l'alcalde per aquests motius que han anat desgranant, també s'acaba, com dèiem, amb molts anys de govern socialista al nostre municipi. I això també pesa a l'hora de dir fem aquesta moció de censura o no? Sí, tot pesa. A veure, no hem de ser francs, tot pesa. El que passa que quan se'ns va proposar vàrem veure que teníem molts més punts en comú dels que ens pensàvem. I per tant vam dir, ostres, doncs... Tenen punts en comú? Sí, sobretot en projectes... És difícil entendre que Partit Demòcrata, Junts per Malgrat, tingui punts en comú amb Esquerra o fins i tot amb la CUP. És difícil d'entendre. Doncs ens hem posat d'acord sempre a la primera i els projectes que hem posat a sobre la taula hem pensat que eren els millors per Malgrat i no hem tingut cap punt negatiu, vull dir, al contrari. Molt bé. Després parlarem de com es gestionarà això, com funcionareu el dia a dia, però qui va prendre la decisió de tirar endavant aquesta moció de censura? Hi ha algú que va liderar el fet de dir, escolta, ajuntem-nos, seiem i intentem de parlar per decidir fer això? A veure, tot va començar amb un comunicat que es va fer des de la CUP o des de nivell personal la regidora Núria Casajoana. A partir d'aquí tot va anar molt, molt ràpid. Si hi ha una persona ara mateix, doncs no. Crec que va ser quan ens vàrem trobar tots conjuntament. Però això, aquesta reunió la va motivar algú, no? La CUP, diu que va ser? Bueno, no, la CUP va ser qui va fer... Qui va dir, reunir-nos i... Bueno, qui va posar en un mitjà de comunicació a títol personal, va ser... Però vostès ja s'havien reunit abans. No, és que clar, tot ha anat molt ràpid. Expliqui'ns-ho, això, expliqui'ns-ho. És a dir, vostès decideixen reunir-se després que la portaveu, no és la portaveu, que Núria Casajoana de la CUP digui en un blog d'internet que proposa fer una moció. A partir d'aquí va ser on va començar tot. Abans no hi havia hagut cap conversa. Abans no s'havien reunit, no n'havien parlat. No hi havia hagut cap conversa abans. I tot aquest nou govern s'ha gestat en aquests 15 dies. Sí. Sí. Són valents. Què els va motivar a tirar endavant i a llançar-se a la piscina, per dir-ho d'alguna manera? Perquè, clar, molt temps per pensar-s'ho no han tingut. No, ha sigut tot molt ràpid. De fet, ja l'he dit, vam veure que teníem molts de punts en comú, que feia temps que no funcionàvem com a nosaltres junts amb el PSC i a part a l'oposició també havia tingut problemes de comunicació importants i a partir d'aquí va començar tot aquest procés. Parli'ns de la relació amb Neus Serra, de la seva relació amb Neus Serra. És una relació que de fet
bé, recordem, fem una mica de memòria, vostès abans formaven part del grup de Convergència i Unió en l'anterior mandat, va passar el que va passar, després de les eleccions municipals, les eleccions municipals es van presentar per separat, van crear Junts per Malgrat, i ara, curiosament, tornen a formar equip en un nou govern. Clar, això a vegades pot costar d'entendre, no sé si vostè ho compartirà o no, però hi ha molta gent que això no ho entén. La famosa abraçada que es van donar el dia que entraven per registre aquesta moció de censura, de fet és una de les coses que més s'ha comentat al nostre municipi, perquè clar, com ho poden explicar això, com han resolt aquestes diferències que en el seu moment van marcar aquesta distància? Bé, les diferències les hem aparcat, perquè anàvem cap a un projecte de municipi i amb aquest hi estàvem d'acord. L'abraçada va ser una cosa espontània, el que passa que aquí s'ha tret de context, però va ser una cosa espontània que va sorgir en aquell moment. Què vol dir que s'ha tret de context? Home, vostè mateixa m'ha dit que tothom en parlava i que deien coses de que si abans estaven enfadades, ara no. Bueno, no, va ser així un fet espontani. Va passar en aquell moment. Home, però quan tu et separes d'un govern, no t'abraces? Ja li he dit que nosaltres hem aparcat les diferències per anar cap a... Això vol dir que han parlat abans? Hem parlat, sí. I han pogut resoldre aquestes diferències? Bé... No tornaran a tenir problemes durant aquest... Per part meva no en tornaran a haver-hi. I per la part de la senyora Serra en parlarem també amb ella que tampoc n'hi quan vingui, també en parlarem amb ella. Ara estem en un projecte que és molt important i que prioritzem el nostre municipi a davant de les diferències que hi haguessin pogut haver-hi en un passat. Tot el que ha viscut aquests dies, que han estat molt intensos, perquè a més, com diu, s'han concentrat això, la gestació d'aquesta moció de censura, el ple del dia 1 de febrer. Vostè té algun remordiment? No, no en tinc. Remordiment no en tinc cap. Això és política i és democràcia. A veure, em sap greu perquè hem fet companys amb l'antic equip de govern i personalment confio que quan ens trobem pel carrer ens saludem i puguem tenir una conversa, clar que sí. Una cosa és l'àmbit personal i l'altra és l'àmbit polític. Penso que no ho hem de barrejar, tot i que moltes vegades es barreja. Però sap greu pel que fa a la branca personal, evidentment que sap greu, però políticament parlant, doncs, a vegades s'han de fer coses d'aquestes. Vostè n'està convençuda al 100% del que han fet? Sí, estic convençuda, sí. Bueno, nosaltres li veiem convençuda, Ara ens hauran de convèncer també que aquest govern és possible. Li va dir al seu soci, al Partit dels Socialistes, que trencava el pacte o no? Perquè Joan Mercader ens assegurava que no, que ho havia vist a la premsa. No, em sembla que la moció es va presentar el dimecres, si no recordo malament, era un dimecres, el dimarts. Hi havia hagut una sèrie de circumstàncies que ara no les vull parlar tampoc. Vaig entrar al seu despatx i bé, ja vaig dir que ell havia tingut una manca de confiança en nosaltres, em va dir que sí. Dic, doncs jo també, i per tant vam estar parlant un moment, una estona, sobre aquest tema, i vaig dir, mira, ho sento molt, però fins aquí hem arribat, nosaltres no volem continuar. Què li va dir quan vostè li va dir que no volia continuar? Quina va ser la resposta de l'alcalde en aquell moment, Joan Mercader? Bueno, no va haver-hi resposta, és que no sé, no em va dir res. Va fer així amb el cap, volent dir, vale. No sé, pensava que lluitaria a l'alcaldia, realment ho pensava. No l'ha lluitat l'alcaldia? A nosaltres no ens ha trucat, no ens ha dit res més a partir de llavors. Perquè ell ha dit que va intentar negociar o renegociar amb alguns partits durant aquests 15 dies. Amb els altres partits no ho sé, però jo puc parlar de Junts per Malgrat i no ens ha estès la mà per parlar. Ni s'han tornat a parlar més des de la moció? Bueno, sí, bon dia i bona tarda, evidentment. El saludo jo no el negaré a ningú i, evidentment, si m'hagués de dir alguna cosa, doncs benvinguda sigui. De fet, no m'ha fet ni el traspàs. Li volia preguntar, vostès van anunciar que trencaven el pacte, però han continuat mantenint les seves competències fins al dia 1 de febrer, que era el ple de la moció de censura. Sí, nosaltres som responsables. Nosaltres teníem una tasca, que era cadascú tenia la seva regidoria, no ens han tret les delegacions i, per tant, nosaltres hem continuat treballant. Nosaltres som responsables amb la feina, que no és marxem i au, ho deixem tot empantanegat, no.
nosaltres hem continuat amb la nostra feina del dia a dia. A més, hi havia coses esportives que s'havien de tirar endavant, turístiques, comercials i d'urbanisme. Penso que per responsabilitat, si no ens treien les al·legacions, havíem de continuar amb la nostra feina. Com esperaven que l'alcalde els traiés aquestes competències? Ho esperaven o no? Sí, jo vaig pensar que sí, que ens les trauria. I no els va sorprendre que no ho fes? Per què no ho va fer? Doncs no ho ho han sé. pensat? No ho sé. És que teníem tanta feina que nosaltres anem tirant endavant el dia a dia. Tampoc et pares a pensar per què me les ha tret, per què no me les ha tret. Sí que vam pensar, ara ens les traurà, però bueno, teníem projectes engegats i els havíem de continuar. Parlem ràpidament del ple del dia 1, aquell dimecres. Com el va viure? Entenc que es barrejaven moltes emocions i a més doncs, era com un xoc, no? Entre gent que estava a favor de la moció, gent que estava en contra dels xiulets, els crits que se sentien des del carrer. Va ser un ple emocionant, amarg, va tenir com una barreja de tot, una mica... A veure, no va ser un ple agradable. Anàvem a fer fora amb uns companys que havíem tingut durant 18 mesos i a part cadascú va fer les seves exposicions del per què. Potser alguna va anar una miqueta fora de to, però... Vinga, parlem-ne. Està parlant del regidor Oliver Sánchez Camacho. No hi entraré en aquest tema i no en farem ara. Però ja sabem qui és Satanàs o no? Bé, això li hauran de preguntar amb ell, que ell va fer un desglòs així de l'Evangeli, em sembla, pel que vaig sentir. Per tant, li hauran de preguntar amb ell. Va semblar que era un discurs dur, li va semblar dur. Sí, potser no tocava, hagués pogut dir les mateixes coses, però de manera elegant. Home, vostès també van ser força crítics, Però durant el ple, no? No, jo penso que sempre vam estar dins de l'elegància i sense posar una cosa fora de to. Va recollir la barra que li va donar Ana Vega i del revés? Ai, bueno, no sé com me la va donar. Era un moment que estava tan nerviosa. No serà un element premonitori, no? Després de tot l'Evangeli esperem que no. En relació a la vara, ja que hem fet, és anecdòtic, És com me la va donar, no ho sé. La vaig agafar en aquell moment, la gent ja em deia, gira-la. És anecdòtic, però sí que l'alcalde Joan Mercader, en l'entrevista que li fèiem, ens deia que ell, quan havia recollit la vara, la donava al poble, però en canvi vostès se la van quedar allà agafada, entre els 10 regidors, i la tenien allà suspesa entre tots. Quina lectura en fa vostè? Ai, la veritat... Ell deia que l'havia donat al poble. No, ni me vaig donar compte d'això, simplement la vam agafar tots perquè era donar la imatge de que aquesta alcaldia no era només meva, sinó que era una alcaldia compartida entre tots 4. I aquesta imatge era la que per mi era important i la que tingués força de donar. Evidentment que la vara és per tot el poble i que tots 4 grups treballarem per tot el poble, però era una vara compartida. Feta l'anècdota, un dels acords que vostès ja van anunciar precisament en el transcurs d'aquest ple va ser la dissolució de Malgrat Turisme SL. Com ho justifica vostè que precisament feia uns mesos havia defensat la necessitat de l'existència d'aquest ens en un ple? Bé, de fet, penso que quan estigui la regidora que estarà la regidora de Turisme, ella em farà una valoració i a partir d'aquí també es podran donar moltes més explicacions del per què o si es fa alguna modificació o un replantejament de Malgrat Turisme. Ara mateix jo no hi vull entrar en aquest tema. Entenem que no hi vulgui entrar, però vostè ha d'entendre que això és contradictori, no? I que a vegades potser no s'entén com pot estar defensant, és que no recordo si feia 2 plens o 3, no? Com pot estar defensant la necessitat que existeixi aquest ens i ara anunciar que es dissol. A veure, entenem que forma part del pacte, és a dir, jo cedeixo amb això i vosaltres cediu amb allò altre, o no? El fet és que hem posat uns punts en comú i els hem consensuat, uns punts uns, uns punts els altres. Ara entrar en Malgrat Turisme penso que tampoc és un fet molt, molt important. Home, és important, però si hi ha dissolució o no ho sé com anirà tot, el que sí que farem és que s'haurà de mirar com enfoquem aquesta nova regidoria.
Per tant, ara mateix tampoc és que no li puc donar més informació. Nosaltres aniríem fent un seguiment d'aquest i d'altres sí. temes. Destaco aquest perquè és un dels que es va posar damunt la taula l'Ajuntament amb l'estudi de la municipalització d'alguns serveis, que bé, entenc que també ho haurem d'anar veient. Clar, és que totes aquestes coses les hem d'anar treballant i a partir d'aquí ja en parlarem. El nou govern, ara sí, passat i explicat una mica com ha viscut vostè aquests dies, parlem d'aquest nou govern que ha creat un òrgan que és el comitè, que estarà format per 4 persones, una de cada partit, no? Sí. Grup polític municipal. Per què 4 i no els 10 regidors? Bé, perquè... No era un govern obert? Sí. De fet, el que hem volgut fer és que hi hagués 4 persones, una de cada partit, per començar amb els projectes i consensuar-los i a partir d'aquí exposar-los a la resta. Això no vol dir que sigui un govern menys obert. El govern és obert igualment. El que passa és que tots 10 a vegades no tenim tanta facilitat per quedar unes hores a unes altres. Moltes regidories són a mitja jornada. Hi ha una vida laboral també que s'ha de conciliar amb aquesta nova vida política. Per tant, hem cregut convenient que 4 persones seríem les que començaríem amb els projectes i després cada 15 dies ens reunirem tots per exposar-ho. De totes maneres, nosaltres, si hi ha algun tema que sigui urgent, evidentment quedarem tots. Com funcionarà aquest nou govern? Què veurem? Quins canvis veurem amb el que hem vist fins ara? Bé, jo crec que els canvis s'aniran veient. De moment volem fer moltes coses obertes al poble i trepitjar molt de carrer i veure què és el que realment hi ha en el nostre municipi. Sí, perquè la pregunta que li hem de fer és ara és alcaldessa, no? I ara què? Doncs ara actuar, fer i parlar amb la gent i recollir totes les propostes que ens afagin i les que siguin viables, doncs portar-les a terme. Ens pot convèncer a tots els malgratencs i malgratenques que aquest govern serà realment, com diuen, democràtic, obert, estable, transparent? Sí. Com ens convenç? Vinga, va. Per la nostra part, sí, perquè treballarem pel poble i treballarem per tots els veïns i veïnes, evidentment, els escoltarem a tots i jo penso que és molt important escoltar tothom. Escoltar tothom i d'aquí aprendre, perquè hem d'aprendre de totes les persones que viuen al nostre municipi. La gent de Malgrat és el més important. Doncs veurem com evoluciona, com avanceu, com avança aquest nou govern i bé, doncs l'hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies, Carme Ponsa, nova alcaldessa de Malgrat de Mar, per ser aquí amb nosaltres i explicar-nos com ha viscut aquests dies, no? I 4 pinzellades del que veurem a partir d'ara. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.